Molt bé, doncs em plau molt saludar els pares i les mares d'aquesta comunitat educativa i m'agrada sobretot parlar-vos d'un tema que essencialment preocupa els pares, les mares, les mestres, els tutors, les tutores, tots els agents d'una comunitat educativa. I aquest tema, que de fet és un tema molt demanat, molt sol·licitat, és el tema de com transmetem els valors nobles als nostres fills o als mestres, als seus alumnes. I aquesta no és una qüestió menor, hi ha molt en joc. De fet, quan parlem de transmissió de valors, parlem d'aquells actius, d'aquells potencials que són verdaderament valuosos per fer la seva vida professional, personal, la seva vida social, no? Llavors jo no parlaré tant d'aquells valors que verdaderament creiem que s'han de subratllar, paciència, justícia, fortalesa, prudència, sinó que sobretot parlaré d'aquells valors que sobretot hem de transmetre en les nostres pràctiques habituals i de com transmetre'ls. Perquè és la pregunta que molts pares, moltes mares es fan. Jo mateix, que sóc pare de 5 fills, he viscut aquesta experiència i la visc habitualment. Com transmetre valors? Com poder garantir que aquest noi, que aquest nen que acaba de néixer, que té tot just bolquers, després d'un procés educatiu, als 17, als 18 anyets, haurà adquirit aquests elements tan nobles que són valors que el facultaran per afrontar dificultats de tot ordre. A vegades adversitats, contrarietats, a vegades frustracions. Llavors, per fer això, jo considero que hi ha almenys 4 camins que em sembla que són molt útils i que tant els pares com els mestres hem d'insistir a l'hora de transmetre valors. El primer és que un valor només es transmet a través de la repetició. Vol dir a través de la reiteració d'aquell valor, dilluns, dimarts, dimecres, gener, febrer, març. Allò que en català diem que una flor no fa estiu, doncs el mateix. Si la nostra pretensió és que aquesta mainada adquireixin el valor de l'esforç, o adquireixin el valor de la humilitat, o adquireixin el valor de la paciència o de la justícia, no hi ha dubte que han de rebre un estímul i un altre en el mateix sentit. Això vol dir que és bàsic que en la transmissió de valors no ens esgotem, sinó que anem reiterant, anem repetint, de maneres molt diferents, però anem insistint en el mateix valor. Poso un exemple. Finalment arriba el nen i ja demana les coses, si us plau, i és capaç de dir gràcies quan se li ha donat un vas d'aigua. Aquesta petició i aquesta gratitud no és una casualitat, és la conseqüència de que el seu pare, la seva mare o la seva àvia, o tots tres alhora, li han repetit una i altra vegada que les coses demanen, si us plau, i que després d'haver-les rebut es diu gràcies. Encara dic un altre canal bàsic, que és el canal bàsic de la imitació. Els nens, els joves, els adolescents, nosaltres mateixos hem après per imitació. Això que els grecs en deien la mímesi. Vol dir que seguim els passos d'aquell que considerem un referent. Els nens i les nenes tenen en les primeres etapes de la seva vida com a referents els pares. La senyoreta, l'àvia. De vegades fins i tot la senyoreta és més referent que la mare i que el pare. Però en qualsevol cas esdevenim exemples. I això vol dir que ens imiten. Imiten com parlem, imiten com vestim, imiten els hàbits higiènics que tenim, imiten els hàbits alimentaris, imiten com tractem la gent gran. Si som bons referents, agafaran bones imitacions i bons hàbits. Si en canvi som mals referents, tenim un mal ús de la paraula, o resolem els problemes a través del conflicte o a través de l'agressivitat, o tractem malament la gent gran, o tenim mals hàbits medioambientals i quan anem a fer un pícnic a un bosc ho deixem tot perdut, el nen va veient unes formes de procedir que va imitant, de tal manera que d'una manera inconscient, per òsmosi, va absorbint una sèrie d'actituds que són nocives i tòxiques per a ell i de retruc per la societat. Per tant, primer tenim com a primer punt la repetició, això és molt cansat, com a segon punt la mímesi, que vol dir hem de mirar de ser molt exemplars a l'hora d'educar-los. Això vol dir que no ens podem equivocar? Naturalment que ens equivoquem, però hem d'anar molt en cura com parlem, de què parlem, quin tipus d'hàbits fem, perquè som observadíssims. I a més a casa no podem fer comèdia. A casa anem en pijama, a casa anem d'estar per casa, diem, i per tant no podem fer el doble joc. I els fills molt aviat ens identifiquen la contradicció, ens identifiquen si hi ha una incoherència.
Tu, pare, dius que no hem de mentir, però acaben de trucar per telèfon i has dit que no hi eres, i en canvi hi eres. El nen se n'adona que hem articulat com una cosa natural la mentida. Per tant, li estem ensenyant a mentir sense voler-ho, però ell veu que nosaltres hem mentit, perquè de fet hi érem, però no hem volgut posar-nos al telèfon per moltes raons, potser perquè estàvem senzillament esgotats. Hi ha un tercer canal que hem de tenir molt en compte. Els valors, per transmitir-los, hi ha d'haver convergència de forces, és a dir, tots hem d'anar en el mateix sentit, tots hem de remar en la mateixa direcció. Imagineu-vos que estem en una barca i que hi ha dues persones que remen, però en sentit oposat. La barca no es mourà, o es mourà poc perquè un tindrà més força i la remarà amb més força. Però, en definitiva, que diferent seria si aquella barca estigués moguda per dues persones en el mateix sentit. Això és el que vull mostrar en la pràctica educativa. Els valors es transmeten quan tots enfortim els mateixos. I tots què vol dir? Tots els agents educatius que donem voltes a l'infant. L'infant té una sèrie de referents. No pot ser que rebi un missatge d'una manera i al cap d'una estona un missatge oposat. Això el que genera és una situació de bicefàlia, de contradicció. Poso un exemple, no? Que posem per cas, a l'escola s'ha treballat molt els valors mediambientals i s'ha subratllat molt la bona manera de consumir aigua, la bona manera de consumir energia, la cultura del reciclatge, la cura davant de la naturalesa quan anem al bosc. I en canvi aquell nen quan arriba a casa se n'adona que tot s'hi val i que allò és barra lliure i que no es fa un bon reciclatge i que a més quan es va al bosc es deixa perdut. Aquí hi ha una contraposició de fons. El nen rep dos missatges contraposats i es fa un embolic. No sap verdaderament quin és el valuós i allò que ha de quedar. Si a més aquí accentuem que hi ha una altra figura, pot posar l'àvia o podem posar un entrenador a la tarda quan fa futbol o una catequista, els educadors no formals que emeten un altre missatge, pitjor. I finalment, l'última cosa que hem de tenir en compte a l'hora de transmetre valors, que és decisiva, és la paciència. És a dir, no podem esperar que els valors seran adquirits immediatament. El temps és bàsic en l'adquisició de valors. Vol dir que hem de tenir paciència de que allò que ara estem transmetent, tal vegada d'aquí 5, 10 o 15 anys, haurà quedat plenament incorporat dins d'aquella persona. La paciència juga a favor i nosaltres mateixos hem viscut aquest procés. Vol dir que amb la repetició, la imitació i la convergència de forces, al final aquell valor quedarà dins d'aquella persona i dibuixarà una personalitat moral noble, que és el que volem dels nostres fills. Molt bé, doncs us desitjo a tots que tingueu un bon curs i molt ànim en l'educació i molta esperança i sobretot superar la moral de derrota, aquella moral de que no hi ha res a fer. Més aviat tot està per fer. Que us vagi molt bé.